Barcelona necessita un psicòleg. Hi ha dies que, per més que me la Míriam estima, sembla un decorat de cartró pedra. Llavors penso en El Collado, la novel·la del Carles Armengol, on parla de la casa de menjars que regentaven els seus pares a Collblanc i que, com la majoria de restaurants populars, ja no existeix. Barcelona necessita teràpia i jo necessito parlar amb el Carles, un psicòleg que assessorava multinacionals però que va deixar de vendre l'ànima al diable per fer-se barman i escriure un llibre. El vaig conèixer fa més de 10 anys. Ens trobàvem a tota mena de festes de Nord-en-Sul i, al contrari de la majoria dels barcelonins, ell sempre saludava. I no només això, també preguntava i escoltava genuïnament. I encara ho fa. Una actitud en total perill d'extinció. Créixer al darrere de la barra d'un bar el va fer desenvolupar una sensibilitat especial per analitzar les misèries i virtuts de tota classe de personatges urbans i ha sabut reflectir-les amb perspicàcia i tragicomèdia en el seu primer llibre, però també a les seves columnes i xarxes socials, on dissecciona les tendències i els costumismes de la seva Barcelona natal. Vaig a buscar-lo esgarrifada i amb ganes de respostes al bar de la llibreria Més Bernat, un petit reducte de la ciutat perfecte per començar un nou episodi de Fata Morgana. Va ser tot una al·lucinació o un miratge? Hola, Carla. Com estàs? Bé. Tu com estàs? Molt bé, aquí estem, treballant una miqueta. Molt bé. Com es presenta el dia? Meravellós, o sigui, pot ser un millor dissabte. Escolta, no és molt habitual que hi hagi el llibre escrit pel barman amb el barman al darrere. Això és com molt especial. Bueno, és com estar una fira, no? Hi ha vegades que em passa, hòstia, que estic aquí liadíssim, fent bocates, i algú, hòstia, em pots firmar el llibre? I jo, hòstia, de fet, li he embrutat la pàgina amb oli o amb... Però això és una mica la màgia, no? A veure, em trec el delantal a firmar, bueno, jo què sé, no que ja. Jo sempre els dic, a veure, primer llegeix-te'l, potser no et mola, no? Primer llegeix-te'l, després te'l firmo. Però potser no t'agrada. I el dia de Sant Jordi, que a sobre jo estava aquí currant, a saco, bastant còmic, en plan, hòstia, no, estic fent bocates, no puc, soc escriptor, soc barman, què soc? Què soc? A veure, no he recomanat, però sí que una vegada va passar una història molt graciosa. Una persona, un personatge bastant conegut de la televisió, que ve aquí sovint, doncs vaig veure que l'estava agafant, no? Bastant cridaner, amb aquest color groguenc. I jo anava amb la safata plena de gots bruts i li dic, hòstia, aquest és el bo. I piro, però en plan, com vacilant una mica, en plan, no li vaig dir ni què era, no? Ni res. I vaig veure que al final el va comprar i va veure la foto i diu, hòstia, que cabron si ets tu. A veure. Bueno, a veure... A casa va veure això i va dir, com m'ha enganyat el tio. I vaig dir, se l'ha colat aquest personatge mega famós i dic... Aquestes colades estan bé. Què em recomanes d'aquests entrepans que fan tan bona pinta? Doncs a veure, et recomanaria un collado, com no és broma. Són tots noms de llibres. Van dir, anem a posar un collado, bueno, doncs fiquem-lo el més senzillet, no? Com a bar de barri de la vida, hòstia, doncs un biquini, no? No fotrem aquí xuminalles. Em fas un collado? Per favor, ara mateix. Amb el que vas arribar a odiar l'hostaleria de petit i adolescent amb el bar-restaurant dels teus pares, com és que has acabat a l'hostaleria? Hi ha molta diferència. És que jo realment el que odiava era el no poder estar amb els meus pares. I de fet vaig estudiar, vaig anar a la universitat i clar, després he tingut la sort de poder construir un futur laboral dins de l'hostaleria, però on la conciliació m'ha permès tenir una vida seguint el ritme una mica de la societat, no? Poder no fer torns partits, tenir caps de setmana. Em vaig formar com a psicòleg però per vendre amb el dimoni capitalista, diguem-ho així. Llavors estava una mica cremat, llavors em va sortir una oportunitat d'arrencar un bar, el Bamban, i em vaig donar compte que m'agradava i que ho gaudia i que... Hi ha un tema amb aquesta feina que és supermaco, que és que la gratitud és molt immediata. Quan fas bé una feina, la teva feina, la gent és molt... El client és agraït a l'instant. Mira. Pues 2.
Està boníssim, Carles? Sí. Ui. Quin formatge és? Abarti. No, això no ho diré. No pots dir que t'ho van dir. No, no. Oi, ets tan humil, Carles. No, però això no ho he de dir jo, cony, això ho diu la gent. Però se t'ha dit que aquest biquini és dels millors. Se t'ha dit. Bueno, a veure, jo què sé. Jo estic flipant una mica, està molt bo. Saps què em toca els ous? Què? Que, joder, després veus foodies d'aquests, influencers d'aquests, que només van a llocs que compleixen els còdics estètics que marca l'algoritme. És tot estètica. Que, òbviament, el producte també és bo, però després hi ha altres jocs que els seus ulls no són estètics, són lletjos, o no compleixen... Bueno, no estan de moda, no estan de moda. També, però que no compleixen uns còdics, no tenen la fusteta, i no interessen, tot i que potser tinguin una proposta interessant. I llavors dius, hòstia, tot s'està homogeneïtzant tant, que els gustos, tot. I, hòstia, al final, la bellesa jo crec que està en la raresa de les coses, en la imperfecció, però sempre i quan hi hagi una qualitat. Si vols em canvio i anem a fer un bon, a prendre alguna cosa i vamos a callejear. No em diràs res? No, anem a fer un vol, no? A prendre alguna cosa, anem a pillar el bus. Vale. Que se'ns ha escapat. No. Vale, és igual. Si tinc temps, caminant a tot arreu. Amb les bicis i si no, en moto. Però tinc un autobús que em deixa a la porta de casa i a la porta de la feina. I avui farem l'excentricitat d'anar amb bus. Exacte. És el compte del nostre bus, Té mobilitat. Som bons ciutadans, no ens colarem avui. No. Que pagui Pujol. Carles, a tu que t'agraden les escenes costumistes, el bus és ideal, no?, per observar. Sí, però odio l'embús, la veritat. L'altre dia em va passar una que... Aquesta gent que està molt atenta a que... esperant que arribi algú, jo què sé, que li falta una cama, que s'aixequin i donar-li el lloc, saps? És com que 4 persones de cop i tu estàs allà llegint les teves mogudes i et sents una mica, hòstia, merda, no m'he... M'he sentit mal ciutadà. I llavors per això no m'agrada anar amb autobús, perquè no vull que em faci sentir-me així. Està ple de gent que li molesta estar rodejada de gent. I ara em va, hòstia, tots són... tio, o sigui, o tia, en plan... No sé, som pobres, no sé, abracem-nos. Sembla escriptor? Faig cara d'escriptor? Fas cara d'escriptor. A mi no em preocupa que tanqui un lloc i obrin un altre negoci. El que em preocupa és que tanquin un lloc i obrin una cadena de fleques de merda. Un Vivari o un Granier o un 365, una basura, tio, que això... O sigui... Ho haurien de tancar. I és el gran que de Barcelona, que és, vull dir, no hi ha un terme mig. O tenim bars que no cuiden gens la qualitat dels productes ni el mimen, allà bars, bistros i gastrobars i merdes d'aquestes que et foten una truita per 8 pavos, que és una truita cremosa, bona, feta amb carinyo, però que te'n vas a un bar de León i te la foten amb el cafè igual de cremosa, igual de bona, per 1,50, no? Ara et portaré un lloc al costat de casa que la fan de puta mare. El millor de Barcelona és no anar a la Sagrada Família, no haver visitat mai la Casa Batlló, no haver anat a veure les llums a l'Hospital de Sant Pau. Vaig anar a visitar la Casa Batlló, crec que l'any passat, per primera vegada. Portes obertes que feien, i el que més m'agrada és estar a la cua i pensant que li estaran mangant la cartera a més de 2 persones. És el que... Sí, no. Això crec que... No. Sí o no? Estem d'acord? A mi me'n flipa anar a la Barceloneta i estar rodejat de turistes, també. Dic, hòstia, mira, estic a Los Angeles. M'encantaria que un Vivari tingués un after, no sé, que obrissis una porta al lavabo i que la dependenta amb una redecilla al cap i amb guants et digui, passi, la sala del rock està después del baño. Sí, que no passen aquestes coses.
Pues això. ¿Qué te parece? Et pots creure que em vaig enterar l'altre dia que la Lola Flores havia anat al Collado? Què dius? Jo no ho sabia. Però com, t'ho va dir teu pare? M'ho va dir mon pare, i tio, com no m'has explicat això? Mon pare és un home de poques paraules i va donar la informació així a... Quan és necessari, no? Deixa'm aquí, Adéu. I en quina situació va decidir que era important deixar anar aquesta anècdota? Perquè doncs sempre van, sobretot des que el bar va tancar, surten anècdotes, no? I parlem, i clar, és meravellós perquè, clar, han sigut diverses generacions que han viscut allà. Llavors, cadascú té una vivència del Collado. Jo sempre dic que s'haguessin pogut escriure 1000 llibres de cadascú. Clar, cadascú el seu punt de vista. No és la història del bar, és la meva història, la meva relació amb el bar. Tens gana o què? Sí, home. Doncs mira, anem aquí al costat, al nou Sant Lleí. Som al Guinardó, ara. Estem al Baix Guinardó. Quan tinc ganes de gentrificació, a 10 minuts. Vale, mira, anem aquí. Sí, anem aquí, espera't. ¡Hombre! ¿Qué pasa? Te acabo de enviar una foto, tío. No, m'estan fent una entrevista i dic, anem a fer un pinxo de truita aquí. Com estàs? Pero te acabo de enviar una No, foto. en serio? No te creo, en serio? Li he dit, bon dia, Joder, nano. i ha aparegut màgicament. Que fort, T'ha tio. invocat. Hòstia. Sí. El Roger és el meu amic i veí. Que et va recomanar aquest lloc. Exactament. Ah, és increïble trobar-lo. El Roger porta venint aquí, ja venia son pare. I ell ve des de criu. Goita, goita, goita! Goita! Com estàs? S'acaben les bromes. Anem a parlar en sèrio. Ara t'escolto. Jo, amb el teu permís, m'hi vaig a fotre. A veure. Hòstia, té una pinta. Té pinta de truita de que no vol ser la millor truita del món, però està feta amb molt d'amor, saps? Està bé. Està bona? El rotllo aquest de... Las mejores tortillas de Barcelona. Top 10. Top 10. Las 10 tortillas que no puedes perderte. Com es diu? Clickbait, no? Clickbait. Clickbait. ¿No sabías que en Sant Lleí hay la mejor tortilla a Barcelona? Calleu que igual crem aquest efecte, Tothom aquí ordes, l'Àlex cagant-se amb tot, Taula. ara que us va parir. Ajuda. Hòstia, ara no hi ha això? Carles Caldós de marisc i bou de mar. Visca el Barça. No sé si voleu compartir, Anem a que fer. el Covid es pot compartir. Doncs vinga, endavant, esteu en família. És un invent. Hòstia, Toquem A veure, vaig a provar la... les culles. Sí, prova. Vaig Però- a provar. Deixa de treballar una mica. I... Ai, és que esteu parlant tota l'estona, no us vull deixar de... Va, que vaig a provar-ho. vaig a provar això, A veure, mira. Bueno, i jo us deixo. Bueno, escolta'm, Un plaer. Bueno, molt bé, Guapo. aquest moment de trobar-te aquí. Molt autèntic. Adéu, gràcies. adéu, que té. I bueno, en el llibre també expliques que la teva primera gran amiga és una prostituta que es diu Loli, després estàs fent els deures a la barra i van passant personatges pintorescos. Tu creus que ara que hem parlat una mica de com estan canviant les coses, un nen creixeria amb aquest... com amb aquest... Bueno, segurament trucarien a serveis amb socials. aquestes companyies. Segurament. Jo recordo una infantesa en la que estava rodejat de gent rara, marcians. Jo ho agraeixo molt, com els meus pares han humanitzat moltes foscors de la gent. I això ho hem amat des de petit, perquè bueno, tots sabíem, no?, que aquesta persona potser era un delinqüent, però bueno, havia anat a escola amb el meu pare i era un bon amic i a mi em tractava superbé. I com aquesta, mil persones més que han passat per allà. La gent oblidada, una mica, gent oblidada, jo crec que és persones magnífiques amb les seves foscors i amb les seves misèries. Potser m'ha fet més humà, no sé, tenir més empatia. No ho sé, sóc bastant egoista. Com se't va acudir, quan decideixes escriure el llibre? Doncs quan
La llavor va ser quan vam tancar, el 2012, juliol del 2012, vam juntar família, amics, clients, i vaig veure mon pare plorant, que és un tio de ferro. Allà vaig dir, uau, tot el que ha passat aquí. Te n'adones que casa teva ja no és casa teva, i el dia següent passes per davant i hi ha una altra família allà dins, però més ho van deixar tot igual. O sigui, la caixa registradora, el bot dels bolis i la grapadora, tot igual, els quadros, les fotos antigues del barri, de la nevada del 62 i de com era abans. No era només la feina dels meus pares, no era casa. I allà va ser on vaig pensar, dic, hòstia, això ho he de... Però bueno, des de la llavor fins que va sortir van passar 10 anys. Escolta, on em portes ara? Què fem? Doncs mira, ara tinc uns col·legues que estan punxant aquí a l'Helio, aquí a Gràcia, en un vermutet. Si et sembla, anem i ens trobem aquí amb uns amics, vale? Espera't. Maria. Per anar a l'Helio, per on baixem? No? A la dreta? Maragall, no? Sí. Ja està. Hòstia, fa rasca avui, Fa molt fred. Fa rasca avui. El repte de posar paraules a escenes, a sentiments, a sensacions... Ho fas més o menys bé, Carles? No, hi ha gent que diu que no, però bueno, jo què sé, no es pot agradar a tothom. Però que m'ho passo bé, no sé, jo seria feliç estant a casa tot el dia, no diré en pijama perquè sóc un tio, jo m'aixeco encara que estigui el dia a casa, m'afaito, vesteixo, com a molt sabaties està per casa, però no seria el típic... Jo, Carles, et vaig conèixer amb traje, O sigui... Traje de comunió, no. M'analitza molt això de la... que sembla que t'agradi la roba i la moda i tal, no? Com si fos algo superficial, i crec que és algo molt més profund. O sigui, l'estètica diu i la teva visió de la forma de vestir i el teu consum, també, de roba diu molt d'una persona. Prefereixo comprar-me poc i bo. Nena, això que toques i dius, hòstia, això... És bon gènere. Això és bon gènere. Això és per tota la vida. I sí, totalment. Bueno, jo et conec, Carles, de festes i concerts, de festes de Nord Soul i concerts. I ara ja passes una mica més, no, de tot això. Home, jo crec que... O sigui, anar amb un traje entallat fet a mida només t'he sentit quan tens 20 anys. És el més punk que pot haver-hi. Si ser mot amb més de... amb 40 anys, que en conec uns quants, ja els veus embotits amb aquells vestits fets a mida, creuats amb els... Sembles un venedor d'enciclopèdies. Com vas entrar com a l'escena mot de... Bueno, jo penso que el fet de criar-te rodejat de gent estranya i rara, de raresa, ja va fer que jo des de petit m'interessessin els marges i el poc convencional, no? A mi sempre m'ha interessat molt la música jamaicana, la música afroamericana, el soul, el rhythm and blues, el jazz, vull dir... I m'he anat construint musicalment a partir d'aquests estils. Escolto un moment de coses, m'agrada el punk, tot el que passi sota terra m'interessa. No vas amb traje, però bueno, es pot seguir sent militant, però actualitzat. Exacte. I ara anem a militar una mica actualitzats. Anem a l'Helio, que està punxant el Jules. Està punxant el Jules, un gran amic de tota la vida, i l'Òscar, també un bon amic. Al final és una gran família de gent que comparteix aquesta afició per la música i pels objectes. Tots col·leccionem discos de 7 polzades o de 12. Vinga, va, entrem? Som-hi. Vinga, va. Vinga. I know that I'm not perfect, and I'm far from being right.
Escolta, Gemma, mira, et presento Alejandro, que és un dels meus editors, i a l'Oliver, un gran amic, gran escriptor, gran cuiner. Escolta, Alejandro, què vas veure-li tu al Carles per decidir editar-lo y cómo va a ser el proceso? Creo que es un tío que siempre está observando lo que ocurre alrededor y tiene un talento para saber discernir lo que pasa y fijarse o ver belleza donde los demás no ven belleza, ¿no? Y eso es lo que hace un buen escritor. Que vas emocionat, Pues... Com creieu que ha canviat la nit de Barcelona? Perquè amb el Carles portem tot el dia parlant de com s'ha transformat la ciutat. Vosaltres què opineu, enfocats més a la nit i a l'escena musical? No crec que hagi canviat molt. Sí que és veritat que crec que Barcelona institucionalment té com una guerra burocràtica, no? contra els bars, no? Contra l'oci, una mica nocturn. Yo como persona recién llegada realmente, pues llegué justo con la pandemia, sí que me doy cuenta que Barcelona es una ciudad como que está un tanto obsesionada consigo misma también. Todas las ciudades europeas, capitales europeas o ciudades con mucha presión turística, pues están sufriendo por igual, pero que aún así sigue habiendo una oferta cultural y una cantidad de oportunidades y una energía increíble. Ja, és que som uns abueletes ja, no? Que parles de que... Un poc d'això sí que igual. Sí, jo crec que el que ens salva i ens manté, crec que són els col·lectius autogestionats que creen coses. O sigui, ja digue-li clubs, festes o conceptes, sectes, per favor. Sí, és com... Total, gràcies. Total, crec que és el que manté una mica l'esperança, que hi hagi gent, no només jove, gent de totes les edats que s'ajunta estimant alguna cosa, romantitzant-la i també monetitzant-la, perquè també la gent s'ha de guanyar la vida, no tot ha de ser amor no? Gràcies, Carles, quin dia més guai, Meravellós, repetim quan vulguis. Ai, no, ja no. Us heu acabat ja la cervesa. No, mira, agafa aquesta. Es anava a brindar, però no té cap sentit. Com que no? Bueno. Gràcies. Salut.